Des d'Alternativa 3, aquest any hem començat a fer un projecte que es diu Xarxa Escoles pel Comerç Just. De fet, no és un projecte nou, és un projecte que vam posar en marxa l'any 2012 com una prova que vam fer, i aquest any l'hem tornat a reprendre, aquest curs 2017-2018, i Xarxa Escoles pel Comerç Just és un projecte que pretén introduir el comerç just dins el currículum escolar de les escoles. Aquest any, i pensem que ha sigut un projecte finançat per l'Agència Catalana de Cooperació, i aquest any el que tenim són 6 escoles. És a dir, amb aquestes 6 escoles intentem introduir el comerç just dintre del currículum escolar de tota l'escola. I no només parlem amb l'alumnat o només fem activitats amb l'alumnat, sinó que també fem activitats amb els mestres i en molts casos amb les famílies, per abarcar tota la comunitat educativa. I en tenim 4 de primària, que estan a la zona del Montseny, tenim un institut que està a la ciutat de Barcelona i tenim l'escola d'hostaleria Torre Mossèn Homs de l'Institut Cavall Bernat, que és d'aquí Terrassa. Com veieu, doncs és molt divers. No farem les mateixes activitats amb una escola de primària que a una escola d'hostaleria. Llavors intentem adaptar-nos a les necessitats específiques de cada centre educatiu fent activitats que treballin els criteris, els valors i els principis del comerç just i el consum responsable. L'escola d'hostaleria Torre Mossèn Homs des de fa molts i molts anys utilitza els nostres productes, productes de comerç just d'Alternativa 3. Per exemple, el seu cafè, el cafè que serveixen a l'escola, des de fa molts anys ha sigut sempre de comerç just. Llavors, per exemple, tot l'alumnat que treballa amb el tema de moldre cafè, totes aquestes pràctiques, també s'utilitza el cafè de comerç just. Per això vam trobar molt necessari que l'escola d'hostaleria estigués incorporada en el projecte i pogués treballar de forma transversal els temes de comerç just. No només servint el cafè, sinó treballant i coneixent ben bé en profunditat què és el comerç just i per què és tan necessari. Aquest any hem començat amb un projecte nou, amb l'empresa Alternativa 3. És una empresa que nosaltres ja la fèiem servir com a proveïdora dels nostres cafès, però degut a aquesta coneixença doncs hem arribat en aquest punt. És un projecte que es diu Xarxa Escoles, que organitzen des d'Alternativa 3, i és un projecte que agrupa diferents escoles per intentar intentar explicar-los i que hi hagi un aprenentatge sobre el comerç just, sobre el consum responsable, sobre aquestes coses que a nosaltres ens interessen tant avui en dia, no? S'han de seguir tots uns passos i és realment això, tot això és una ciència, perquè és molt important tenir un protocol i uns passos a seguir per tenir un cafè ben fet realment i tenint en compte molts punts, molts aspectes. És el primer any, com t'he explicat, jo ja esperem que això duri bastant temps. Aquest any hem començat amb els cicles formatius de l'Institut. Nosaltres som l'Institut Cavall Bernat, que fem cicles formatius de grau mig i grau superior, però ens agradaria extrapolar-ho també a el que són l'ESO i batxillerat, que és que nosaltres també ho tenim a l'escola, no? A l'Institut. Llavors, hem fet un primer any de prova, perquè nosaltres els cicles formatius d'hostaleria, doncs el tema també ens interessava una miqueta més, però ens agradaria molt, degut a la importància del tema, doncs ens agradaria extrapolar-ho a l'ESO i batxillerat. I amb això estem. Aquest és el primer any que reactivem el projecte i de cara a l'any vinent estem interessats en ampliar unes quantes escoles més. De fet, d'aquí a Terrassa tenim alguns centres educatius que s'han interessat, perquè com sabeu moltes escoles venen a Alternativa 3 a fer la visita, conèixer la Torre d'Or i a conèixer el comerç just, doncs moltes d'aquestes escoles que venen cada any a fer la visita, com un cop era aquesta escola d'hostaleria que cada any havia vingut a fer la visita, doncs també estan interessades en participar en el projecte. I així a poc a poc a veure si va creixent el projecte.